La proposta que he triat és aquest llibre, La mare dels ous, un recull de partitures per a acordió diatònic. La meva tria ha sigut perquè és una obra col·lectiva, un recull que va portar a terme la Guida Sallarès el 2008 i el va il·lustrar la Marta Rius. Li va costar molt fer aquest recull, va anar a buscar tots els acordionistes dels països catalans en aquell moment que estàvem en actiu i ens va demanar que li passéssim les peces que havíem creat sobre el nostre instrument, sobre el diatònic, de 2 files, estàndard, per un acordió estàndard, perquè és un acordió un instrument que no està estandarditzat i volia fer un recull amb una voluntat divulgativa. Ella demanava aquest material amb qualsevol suport, gravació, paper, com fos, i per tant molts dels acordionistes que surten aquí li van passar àudios i ella els va transcriure. Va ser una feina bastant minuciosa, la considero molt valuosa i al final el resultat crec que és molt bonic perquè ja ha fet aquesta funció de recull, una funció molt pedagògica perquè a més hi ha peces de moltes dificultats, estan endreçades per dificultat, a nivell de gènere crec que és una gran aportació. És un recull molt creatiu, que no se n'havia fet cap abans, i és això, agrupa tota aquesta perspectiva del nostre instrument en aquell moment. És una radiografia molt interessant. A més, davant de cada intèrpret, amb les partitures que proposa, hi ha l'esquema de l'instrument que utilitza perquè s'entengui molt la filosofia i el punt de partida. Són peces molt creades damunt de l'instrument. En particular, jo vaig fer en aquell moment una aportació de peces que, curiosament, enguany he enregistrat algunes d'elles que mai havia enregistrat discogràficament. I per això també l'he tornat a revisitar, no només la meva part, però m'ha sobtat que feia molt temps que les havia posat aquí i que mai les havia treballat amb cap agrupació ni cap enregistrament propi. I ho he fet aquí en aquest treball, que és la clavellina d'aire, i aquí he agafat 2 peces que són com inèdites, que són la Tosca i el Radi d'Schwarzschild. I llavors és com, ara estic revisitant aquest recull del 2008 i tornem a interpretar. bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc i vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves